Doncs fa 7 anys. I amb una visita rutinària, amb una eco van descobrir una massa de 6-7 centímetres al ronyó esquerre. Me lo diagnosticaron en mayo del 2009. No fue aquello buscándolo, pero fue por casualidad, como la mayoría de gente. Me lo descubrió a mí el otorrino. Y él fue el que me derivó al hematólogo y me dijo que tenía un linfoma. Van diagnosticar l'any a l'agost del 99, de 1999. Prèvia a un viatge de treball i que ja no vaig poder anar. Sorpresa, espant i ràbia, no? Eren els sentiments que dominaven. Jo sentí com ràbia, impotència i ganes de què he hecho yo? Què he hecho yo para merecer esto? Una pluja de sentiments i cap bo. Sempre eren sentiments de dir angoixa, dubtes... Bueno, va ser un moment dur, difícil. A mi el linfoma se'm va solucionar amb 6 sessions de quimio. Pues hice muchas sesiones de quimio, hice muchas sesiones, porque tuve recaídas. Tuve muchas, 2 recaídas y con sus correspondientes sesiones de quimioterapia, un autotrasplante y luego el trasplante que me dio la solución. Jo vaig tenir un autotrasplantament i em van treure les meves cèl·lules per la jugular, les van congelar, les van netejar i a vegades les van preparar i al cap de 7 dies d'ingrés me les van tornar a posar i vaig estar 23 dies en aïllament per recuperar-me de l'autotrasplantament. I la veritat és que, bueno, fins avui. Una cosa que em va tranquil·litzar molt, a part del tracte dels metges, era el telèfon que tenies els 24 hores, que tenies a l'abast poder comunicar amb un hematòleg qualsevol dubte, qualsevol problema que se't presentés. Això et donava una tranquil·litat fantàstica. Llavors, el que has de fer és lluitar, no deixar mai de lluitar, i el meu motor va ser la meva família i els meus amics, perquè m'empenyien, o sigui, era constant. No hay otra oportunidad para hacer las cosas, solo hay una, y hay que aprovechar el máximo de cosas posibles. Li diria que primer es fiï dels metges, després que accepti el tractament i que se'n fiï, després que no es capfiqui amb la malaltia ni amb la salut, i que intenti i s'esforci per parlar obertament de la seva malaltia amb els metges, amb els amics, i preguntar tot el que a ell li preocupi. Aferras a cualquier cosa que tú ves positiva y te llena de esperanza y de ánimos. No has de deixar mai, no has de tirar mai la tovallola, vull dir, i no la vaig llençar. I vaig seguir, vaig seguir, vaig seguir, i encara segueixo.